Doncs avui parlem de subscripcions i concretament t'explicaré quines pago jo i si te les recomano, veurem quants diners em gasto al final de l'any i després quins consells et puc donar i també m'hauria d'aplicar jo per no gastar tant diners en aquestes subscripcions. Així que comencem. Primer veurem les que van més enfocades a la productivitat i després més coses així com d'entreteniment. I de la primera que et volia parlar és de l'iCloud d'Apple. És una subscripció que pago 2,99 cada mes i és bàsicament per fer una còpia de seguretat dels meus dispositius, en concret del meu iPhone i del meu iPad. Així que allà és on se'm guarden les notes, els contactes, les aplicacions que m'he descarregat, se'n recorda allà a l'iCloud, de manera que si un dia em robessin l'iPhone, doncs no he perdut els meus contactes i les notes i els calendaris, sinó sempre tinc aquesta còpia allà. Per mi és imprescindible, no només en aquesta hipòtesi que un dia necessités una còpia de seguretat, sinó perquè també a l'iCloud és on se sincronitza tot i perquè jo pugui tenir les mateixes notes sempre disponibles al meu MacBook, al meu iPad, al meu iPhone, han de viure a l'iCloud. Llavors, perquè estigui tot sincronitzat, tu necessites tenir certs gigas disponibles. Per 2,99 € cada mes jo tinc 200 gigas, que crec que està prou bé. El problema és que, clar, gratis et venen com 5 gigas i després per €1 al mes tens 50 gigas que a l'iPhone més bàsic ja té uns 64 gigas. Si volgués fer una còpia de seguretat, no t'arriba amb 50. Llavors, ja et dic, jo estic per 200 gigas i crec que el següent ja seria un salt a 2 terabytes. De moment no em fa falta, treballo amb aquests 200 gigas i això sobretot perquè no tinc les fotos sincronitzades amb l'iCloud. Les fotos van a part, si em robessin el mòbil perdria les fotos del mòbil, entre cometes, sinó que l'iCloud ho limito a contactes, notes, calendari, apps, etc. En segon lloc, tenim una subscripció molt similar, i és que és bàsicament el mateix, però de Google. Jo pago a Google 19,99 cada any per tenir 100 gigas i allà és on faig també còpies de seguretat. Aquests 100 gigas de Google per mi sí que són molt importants. Aquí tinc coses com, per exemple, el meu Google Drive o el meu Gmail, fan servir espai d'aquests 100, i en un vídeo separat on et deia que com organitzo els meus documents i la meva vida digital, allà et parlava que Google Drive és una part molt important de la còpia de seguretat. Llavors, vés allà si vols aprendre més, però per mi això és molt important. Si abans et deia que a l'iCloud d'Apple no hi tenia la còpia de les fotos, és perquè les tinc fetes amb el Google Fotos. És una aplicació doncs, de fotos de galeria, ja t'he parlat algun cop, i m'agrada perquè està disponible, no?, amb un Android, a un ordinador, a un iPhone. Llavors, si jo em canviés de qualsevol dispositiu, sempre hi podria accedir, i allà se'n fa una còpia de seguretat amb una resolució que està prou bé, i ara mateix crec que tinc 40 gigas de fotos allà, des de fa com 10 anys. Està molt bé, crec que optimitza molt bé l'espai. I llavors d'aquests 100 gigas concretament, a dia d'avui en tinc 49 ocupats, dels quals 40 són Google Fotos, 4 són al Gmail i 4 i mig són al Google Drive. Per mi és una recomanació total aquest servei de Google, o sigui, moltes coses funcionen amb Google, tots devem tenir un Gmail i llavors a mi em fa molta ràbia quedar-me sense espai per a aquestes coses. Jo amb 100 gigas estic molt content i li trec molt partit. Per exemple, jo que sé, el meu Google Drive jo hi tinc una còpia del meu DNI. Llavors, en qualsevol moment, si necessités una fotocòpia del DNI o el que sigui, jo sempre puc entrar des del meu mòbil, carpeta de Google Drive, documentació DNI, i tinc allà el DNI i el passaport i no m'he de preocupar. Potser si visquessis en un món on només fa servir coses d'Apple, podries sortir-te'n pagant només l'iCloud d'Apple? Potser sí, no és el meu cas, i ja et dic que jo 20 € l'any 100 gigas, de moment m'està funcionant superbé, i em veig fàcilment que pagaria, crec que són 30 € l'any 200 gigas, és fàcil que arribi a pagar-los en algun moment. En tercer lloc tenim OnePassword, és un gestor de contrasenyes que pago 39,50 cada any també. És una adquisició que he fet bastant recent i l'únic que fa és, doncs, quan tu entres allà tens tots els teus serveis que vulguis i pots organitzar que tinguis el teu usuari i la teva contrasenya guardat. Això és el típic que tots creiem que ho hauríem de tenir i mai ho fèiem. Jo no ho tenia fins fa com 2 mesos que em vaig començar a obsessionar amb aquestes coses de la seguretat i ara sí que ho tinc. I llavors he agafat l'hàbit una mica de cada cop que me'n recordo d'entrar a un servei o em creo un de nou, vaig a OnePassword i poso aquí, he posat aquest usuari, aquesta contrasenya i sempre està ben organitzat. Òbviament, has de recordar la contrasenya de OnePassword, si no, després no recordes les contrasenyes, ni la contrasenya tu tens les contrasenyes, llavors és un superproblema. Jo sé que és d'aquestes coses que fa molta mandra tenir, però t'ho dic en sèrio, o sigui, primer, no tinguis una contrasenya la mateixa per tot, tingues diverses contrasenyes, però a mi el que em passava és que ja tinc diverses contrasenyes, però no me'n recordo quina contrasenya està on, llavors he de fer sempre molts intents. I llavors tingues moltes contrasenyes, si pot ser sempre que siguin super randoms i que les tinguis guardades en el OnePassword. 39,50 a l'any sí que fa una mica de mal, però bueno, ho pagues un cop i després ja te n'oblides durant 12 mesos i és allò que segurament no ho valores, però si un dia et hackegessin i diguessis merda, això és perquè tenia la mateixa contrasenya a tot arreu, agrairies molt haver pres aquesta decisió fa uns mesos. Llavors, jo ho faig, ja me n'oblido i també t'ho recomanaria. A continuació tenim Skillshare, que pago 96 € anuals i crec que ja porto 3 anys seguits pagant-ho. És com un Netflix però de contingut educatiu. Tu entres allà i hi ha moltes classes, que serien com, no sé, sèries, i després dintre de les classes hi ha molts vídeos, no, moltes lliçons, i allà pots aprendre una mica de tot, des de marketing digital, a tocar el piano, a organitzar-te, a editar vídeos,
Potser sí que són moltes habilitats digitals o creatives, no sé si allà pots aprendre biomedicina, però està molt bé per coses com, jo què sé, fotografia o com editar vídeos o com fer miniatures, bueno, almenys són els tipus de coses que jo sí que he après amb Skillshare. Recomanar-te si l'hauries de pagar ja és una mica més difícil i crec que realment has d'estar bastant convençut, perquè a mi m'ha passat que l'he pagat i després he fet classes que m'han agradat, però després me n'oblido. I llavors quan passa un any no te'n recordes que havies contractat, et tornen a carregar per un any més i llavors tornes a dir, ostres, és veritat que pago això, va, vaig a intentar fer una altra classe. I així entres en un cercle que o jo m'hauria de posar més l'hàbit d'aprendre o hauria de recordar-me de cancel·lar-ho abans. Llavors, potser et recomanaria més que miressis si hi ha alguna classe que t'agradi, que la facis amb el típic més gratis que pots aconseguir i després ja veus que si ho pots cancel·lar i que no et cobrin mai, doncs que no et cobrin, i després si realment t'agrada i veus molt valor, doncs segueixo pagant. Ja et dic que jo trobo moltes classes molt xules i li trec valor, he pagat 300 euros i tampoc et diria que he perdut els diners, o sigui, crec que és una bona inversió si vas fent les classes i realment són de molt bona qualitat. També tenim una subscripció a Adobe que pago 12,09 cada mes per tenir accés al Photoshop, al Lightroom, a l'Illustrator i al Lightroom Mobile. Són eines per fer coses així més com de disseny gràfic i edició de fotos, no? Amb això faig, doncs, edito les meves fotos, faig miniatures, faig algunes coses per la feina. 12 euros cada mes per això són bastant, la veritat, i hi haurien dues alternatives per no pagar-los. La primera seria piratejar els programes d'Adobe, hi ha gent que ho fa, i crec que és possible, excepte el Lightroom pel mòbil, que a l'iPhone no pots piratejar les coses i a mi m'agrada molt. Llavors, sempre com que m'ha fet molta mandra haver de piratejar-ho, trobar el crack correcte, no sé què, i llavors dic, mira, ho acabo pagant. Però també és veritat que hi ha moltes eines gratuïtes que pots fer el mateix, segurament, o a vegades fins i tot millor, i no ho faig perquè, mira, ja estic acomodat a pagar aquests 12 euros. Però crec que si fas servir Figma, fas servir Canva, fas servir aplicacions de l'iPhone d'editar fotos, pots editar fotos, fer miniatures, almenys totes les cosetes que faig jo les podria fer amb eines gratis. I potser és una cosa que hauria d'aprendre aquest pas en els pròxims mesos, però bueno, ja et dic, estic acomodat pagant 12,09 euros a Adobe cada mes. L'última subscripció productiva que veurem és la subscripció a Notability, que és l'aplicació que faig servir a l'iPad per prendre notes amb l'Apple Pencil. Pago 12,49 cada any i per mi és una subscripció imprescindible per poder fer servir aquesta aplicació com toca. Si no, la versió gratis a mi se'm queda petita. Perquè no pots editar les notes tot el que voldries, perquè no tens tots els llapis disponibles, perquè no pots buscar el text que has escrit a mà. Hi ha unes quantes pijades, però són el que realment l'experiència de fer servir l'aplicació sigui premium, que m'agraden molt. Llavors, durant molts mesos que he fet servir això per la feina, sobretot, em anava molt bé pagar la subscripció premium. Ara bé, te la recomanaria. Si fas servir Notability, probablement sí. És la manera de gaudir de Notability com està dissenyada. Però hi ha moltes aplicacions també de prendre notes que potser t'agradaran més. Jo que sé, hi ha GoodNotes, hi ha Apple Notes, hi ha Notion, depèn de com tu vulguis prendre notes, una et servirà millor que l'altra, i aquesta és veritat que jo cada cop la faig servir una mica menys l'aplicació perquè he tornat a fer servir el paper i no sé si la tornaré a pagar l'any que ve. Anem a parlar ara de les d'entreteniment, que segurament ja estàs bastant familiaritzat, i en veurem tres que quasi tothom crec que té, que són Netflix, Spotify i Amazon Prime. De Netflix tinc el plan tope, el que pagues crec que són 17,99 al mes, perquè així permetia tenir 4 persones quan se suposa que podies compartir. Avui en dia ja no sé com ho tinc, qui pot veure, qui no, qui em paga, qui no. Llavors jo rebo una factura de 17,99 cada mes i després rebo Bizums, on la gent m'ho iguala, però no porto gaire control i ho hauria de millorar. Netflix és bastant una constant a la nostra vida. Cada vespre acabem de sopar i entrem a Netflix i mirem alguna cosa. Així com amb altres potser vaig i vinc més, com jo que sé, a l'Apple TV, Netflix és com sempre. I la veritat és que ja no em dona tanta felicitat com abans sí que mirava moltes coses, ara a vegades com que ens cansem de buscar res i marxem, però tampoc considerem l'opció de no tenir Netflix. És una cosa que la tenim ja com molt assumida. Molt assumit tinc també Spotify, que pago 9,99 cada mes, i ho pago crec que des del 2015. O sigui, ja fa quasi 10 anys que pago 10 euros cada mes a Spotify. Estic molt content, o sigui, per mi la música és algo molt comú a la meva vida i em faria molta ràbia escoltar anuncis cada vegada que vull escoltar música. Llavors un dia vaig decidir que ho pagava i ja no he mirat enrere i no me'n penedeixo de cap euro que gasto amb Spotify. El que a mi m'enganxa és la facilitat, o sigui, ni haver de descarregar música, ni haver d'escoltar anuncis. Tampoc és que jo tingui moltes playlists que m'escolto i no sé què. Jo sóc molt de vegades d'anar playlists que ja estan fetes o escoltar directament un artista i així. Però sí que tampoc he provat ni Apple Music, ni YouTube Premium, ni res, i llavors com el Spotify és el meu segur, confiable, sempre vaig allà, igual que Amazon, avui l'estic lligant moltes coses, però Amazon també, són 49,90 a l'any, i també fa molts anys que pago l'Amazon Prime, i també no considero una vida quasi sense pagar-ho. Tot va començar per tenir aquests enviaments d'un dia gratis, o perquè no et cobressin l'enviament i així, i ara ja Amazon no es va expandir, ni tens una Alexa, i ja et va tenir el Premium, també algun dia a la tele poses Amazon Prime, i veus que tenen alguna sèrie
sèrie que no trobaves o alguna pel·li, i llavors com que a poc també doncs, Amazon està més a l'ecosistema de les nostres vides, i ja et dic, segurament molts de vosaltres també pagueu Amazon Prime, no? Perquè també al ser 50 euros l'any tampoc fa tant de mal i després ho acabes amortitzant. Només amb les petites comandes que fem a Amazon, si paguéssim a l'envio ja ens gastaríem més de 50 euros, estic segur. I l'última que et volia comentar, encara no l'he pagat perquè et dic que les setmanes gratis, però crec que el pagaré. I és una aplicació que es diu Day One, que és per fer journaling i costa 37,99 euros cada any. És una aplicació de diari super senzilla, Tu cada dia tens allà una entrada, pots explicar el que has fet, pots escriure el que vulguis, i pots posar una foto o dos del dia, i ja està. La gràcia que em va fer a mi va ser veure gent que fa servir Day One i com et podien ensenyar el que havien escrit fa 4 anys o fa 5 anys. El mateix que un diari en paper i físic, però aquests potser els perds, i si ets constant amb Day One, doncs la mateixa aplicació et recorda. Vols veure què vas escriure un dia com avui fa 3 anys o fa 5 anys? I a mi em va fer molta il·lusió que això em pogués passar a mi, i he començat a fer aquest journaling amb Day One aquests dies, esperant que l'Albert d'aquí 5 o 6 anys ho agraeixi. De fet, fa uns mesos vaig fer un vídeo on t'explicava com volia documentar la teva vida, què volia canviar, i ara això m'ha sortit com una manera més que ho volia provar, i ja et dic, porto unes setmanes en la versió gratis, crec que pagaré l'opció Premium, bàsicament perquè em deixa que se sincronitzi entre dispositius. I clar, una cosa és tenir el teu diari al teu ordinador i s'ha acabat, i una altra és que es faci una còpia al núvol i després pugui accedir al meu diari des de l'iPad, des del mòbil, des del MacBook. És una mica el que busco, perquè si estic viatjant, si un dia estic fora de casa, puc encara fer el meu journal i tenir cada dia totes les entradetes. Dir-te si t'ho recomano o no és difícil, potser d'aquí uns anys et puc dir si encara em fa il·lusió trobar les entrades dels dies antics o no, però bueno, potser et pots subscriure al canal i si un dia faig un vídeo explicant l'experiència d'escriure un diari durant unes setmanes, no te'l perdràs. Abans de veure quants diners gasto en total, et volia comentar algunes que he pagat però ara ja no pago. Per exemple, tenim Apple Arcade, una subscripció de 4,99 on Apple et dona com alguns jocs més premium que pots provar. No jugo tant com per justificar gastar 5 euros cada mes en això. Apple TV Plus és el Netflix d'Apple. Per 6,99 accedeixes a pel·lis i sèries que Apple produeix. L'he pagat i alguna sèrie que està bé, com jo que sé, Ted Lasso o The Morning Show, però quan acabo de veure aquestes sèries ho cancelo i ja està. No vull pagar tantes coses per veure sèries. Audible és la plataforma d'Amazon per audiollibres. Costa 9,99 al mes i hi ha un catàleg enorme de llibres. Jo vaig i torno. De tant en tant m'hi subscric, escolto 1 o 2 llibres, després em canso, veig que estic masses mesos pagant-ho sense escoltar cap llibre i acabo cancel·lant. Ara mateix l'he cancel·lada. I per últim, per 9,99 a l'any, també vaig pagar Wikiloc. És una aplicació on hi ha moltes rutes d'excursions i de senderisme. Està superbé l'aplicació. Jo la pagava, ja no, perquè la vaig fer servir un cop. Vaig fer una ruta, em va agradar, em van cobrar tot l'any i després ja mai més em vaig recordar, encara m'ho cobraven, fins que hi ha un moment vaig dir prou. Però és una aplicació que està molt bé. De fet, el nostre grup d'amics, l'amic que organitza les excursions, sí que la paga, sí que la fa servir un muntó i està superbé. I ara sí, tornant a les subscripcions que sí que pago, en total gasto cada any 772 euros amb 59 cèntims. És a dir, una mica més de 60 euros cada mes en totes aquestes subscripcions. No em sembla una quantitat exagerada per tot el que els hi trec de les subscripcions, o sigui, 60 euros al mes, em gasto més diners menjant fora que no això, que em dona molta productivitat i molt entreteniment. Sí que és veritat que hi ha moltes d'aquestes que ho hem estat veient, les pago i no estic convençut de si els hauria de pagar, veig que me la colen perquè la subscripció anual m'entra el dia que no me n'he vist, bueno, passen moltes coses, llavors anem a veure alguns consells perquè tu i jo també estalviem una mica més. A veure, tinc 3 consells, el primer me'l va donar ChatGPT i veig que no estava gaire inspirat aquest dia perquè em va dir, comparteix amb gent. Doncs sí, el que hem fet tots amb el nostre Netflix i tot, no? Doncs la mateixa contrasenya la feu servir una gent i us feu un Bizum. Una opció per gastar una mica menys de diners. Similar a això, també hi ha opcions que és que el plan familiar potser et pot sortir bé de preu. Per exemple, jo ara que pago aquests 9,99 de Spotify, estic pensant si pagar, crec que són 12,99 per tenir el plan de la família i també estaria la Judit. Llavors, en comptes de jo pagar 9,99, doncs pagaríem, crec que són 6 euros i mig cadascú. Jo pagaria una mica menys, però bueno, pagaria també ella. Llavors, no sé si estalviaríem en total, però bueno, una opció és el que et diu ChatGPT. El segon consell és que no siguis massa fidel, o sigui, dona't d'alta i de baixa quan a tu t'interessi i no tinguis una subscripció sempre per tenir-la. Ja t'he dit que jo és el que faig, per exemple, amb Apple TV+. Quan veig que hi ha una sèrie que m'agrada, m'hi poso, me la veig i després em trec. I potser és el que hauria de fer amb coses com Netflix, que ja et dic, molts de setmanes no acabem mirant res perquè no ens agrada, no passaria res per donar-nos de baixa 2 mesos i després tornar quan hi ha una època que volem mirar més coses. Jo no ho faig prou i potser ho hauria de fer, i llavors crec que és un mindset no tenir jo no he de ser fidel a Netflix cada mes de la meva vida, crec que ajudaria a fer-ho una mica més liviano.
Liviano no es diu en català, no sé com es diria. I el tercer consell és que et posis un recordatori de quan vindrà aquesta subscripció anual que no t'avisen i te la claven. El que a mi em va passar amb Wikiloc, amb Skillshare cada any encara em passa, i el que hauria de fer és, si aquest any em cobren, doncs ja entrar al calendari i dir, vale, el mateix dia o una setmana abans, al 2024, recordar-te de cancel·lar la subscripció a no sé què. I llavors així ja doncs, no te la colaran. És una tonteria, però ja et dic que si jo hagués fet exemple de Skillshare, m'estalviaria 96 euros al 2024. De fet, crec que ho hauria de fer ja ara quan acabi aquest vídeo. I crec que fins aquí arriba el vídeo, ha sigut molt honest, crec que ja hem vist les que et recomanava, quants diners he gastat i els consells que et dono. Així que un últim consell que et puc donar és que recomanes aquest vídeo o que el comparteixis, deixis un like, que això sempre ajuda a que arribi més gent. Et pots subscriure al canal, que potser trobes alguna idea que t'agrada, i pots anar a veure aquest vídeo, si vols, que aquí és on t'explicava en el meu Excel com poso aquestes despeses, com porto un control, com estalvio, i res més. Ens veiem la setmana que ve amb un nou vídeo. Adeu!